que és el debat de la societat catalana. És més el debat dintre de la societat catalana, més entre els catalans que entre els catalans i la resta dels espanyols. Coneixem tots els arguments dels uns i dels altres, tots. Ara, jo he vingut aquí fa més d'un any per raons personals, però sobretot per raons polítiques. He tingut la sort de néixer aquí, però de viure després en un país que és una gran democràcia, imperfecta, com totes les democràcies. Però venint sovint aquí. Però des de París, com militant socialista, com alcalde, com diputat, com ministre o com primer ministre, sempre he considerat, ho acabeu de dir, que Espanya viu els seus millors 40 anys de democràcia, de la seva història, des de fa molt de temps, des de fa dos segles. Una gran Constitució, la del 78, un esperit és el de la transició, que va fer que Fraga, Carrillo, González, Suárez es van posar d'acord, que Carrillo, un comunista, va decidir acceptar la bandera espanyola. Va ser un compromís, un estat de drets, separació de poders, i unes autonomies que no existeixen, no només a França, però a la resta d'Europa. Amb això és exemplar. Hi ha problemes polítics. Hi ha hagut errors, sempre n'hi ha, en la vida política. Hi ha hagut errors de part i d'altra, suposo. N'estic segur, n'estic convençut. I s'han de sempre buscar solucions polítiques, però amb les regles del joc, amb un marc reconegut per tots, que és el de la democràcia, de la Constitució, que no preveu dret d'autodeterminació i que, a més, és el fruit d'una història molt bonica, el compromís de la unitat d'un país, Espanya, d'una nació, amb la descentralització, amb aquestes nacions que composen la nació espanyola. I el que ha passat, per moltes raons que coneixeu perfectament des de fa uns anys, és la voluntat de trencar aquest pacte, de saltar-se la llei, de saltar-se la Constitució, l'Estatut, el reglament del Parlament de Catalunya. I us estranyeu que un estat democràtic no sigui capaç de contestar, de tenir una resposta democràtica, la de l'estat de dret i contundent, des del discurs del rei de fa dos anys, passant per l'article 155 de la Constitució, aprovat per al Senat i per a una majoria de partits polítics? Us estranyeu d'això? Però és normal, és la resposta d'un estat democràtic que defensa uns valors, uns drets, una Constitució i la convivència. El senyor Artadi ho posa i ho entenc perfectament de la seva part, en el fet de la moció. Però qui pot estar feliç de veure gent a la presó? I pensem sempre en els familiars, en els amics, en els seus companys de partit. Però els responsables polítics que es van saltar la llei sabien perfectament el que estaven fent. Se'ls hi havia dit, i és tan veritat que uns se'n van anar d'Espanya. Doncs el problema no és l'emoció, és que la justícia d'un país independent, d'una justícia independent, que és més independent que la de França, ha treballat. I són unes sentències. Sempre podeu demanar amnisties, però us ho dic, heu fracassat. I aquí és el gran problema. No hi haurà independència, no hi haurà referèndum d'autodeterminació i no hi haurà amnistia. Heu fracassat. I aquest és el problema. I heu posat en un cul de sac centenars, milers de catalans que s'ho creien. Els heu enganyat. Teniu una gran responsabilitat. I doncs el problema és com sortir, discutir de tot, sí. Discutir d'autonomia, discutir de finançament de l'autonomia, de competències, del futur de Barcelona, de finançament d'infraestructures. Això sempre és possible, però de destruir una democràcia i de destruir un estat democràtic i de destruir Espanya, no, perquè ara més obriria una capsa de Pandora terrible per a Europa. Terrible per a Europa. I jo sóc europeu. Jo he lluitat sempre contra el nacionalisme. I per això crec que quan s'és d'esquerra no es pot ser nacionalista. No es pot ser nacionalista com ho sou,
Com ho sou? Perquè això destriu la convivència, crea un etnicisme molt perillós per a la convivència. Doncs buscar la via política per sortir de la violència, per anar cap a la convivència, per trobar solucions, sí. Però avui el tema d'avui, el tema del qual estem parlant, és el respecte de l'estat de dret i de les decisions de justícia. I el que ha passat la setmana passada és greu, és molt greu, perquè demostra que no sabeu com sortir i que uns s'ho han cregut i que la via de la violència en el carrer organitzada, però també de la violència política, i ho veiem no només, però ho veiem amb les paraules del president Torra, això pot conduir a un desastre. I per això, tots els discurs de convivència o de diàleg polític no tenen cap expressió de sinceritat si no reconeix, i si el moviment independentista o separatista no reconeix el seu fracàs. Aquest és el debat, és vosaltres que heu de fer aquest esforç i demanar perdó per el que passa.